energètica i el que pot fer el govern o el que podem fer nosaltres o coses així. Crec que ho has explicat tu, que algú va fer unes cases amb fotovoltaiques, això, perquè hi havia un impost abans, el PP va posar un impost sobre el sol, que li deien, llavors era que havies de pagar un... I llavors persones que van invertir en això es van trobar que tenien un sobrecost i per tant s'endeutaven. Però llavors el govern de PSOE ho va treure, però bueno, de fet és una pressió d'Europa, és una cosa que Europa diu que no pot haver-hi aquest impost i per això ho van treure. Però també hi ha hagut litigis, o sigui, coses judicials que han acabat guanyant els que van fer les inversions, però clar, ho acaba pagant l'Estat, o sigui, dient, m'has de pagar la meva inversió perquè... O sigui, va ser una política desastrosa. Si després judicialment ha guanyat la persona que ha fet la inversió i ho ha de pagar l'Estat, bueno, almenys és... que no ha tingut molt sentit durant el temps que ha estat. No? I l'altra cosa que volia dir de la transició energètica és... bueno, que sí, també et serveix per posar una cosa. És que només volia parlar de la Carta de l'Energia. Almenys per introduir. És un tractat de lliure, comerç, com els tractats bilaterals aquests que es fan, o aquest és plurinacional, eh? O sigui, Espanya està dins del tractat de la Carta de l'Energia. I això, els tractats el que fan és que si tu portes a terme una política que va en contra del tractat aquest que has firmat, una empresa privada et pot denunciar a un procés d'arbitratge que es du a terme fora dels estats. O sigui, és una cosa que existeix fora i et poden multar, et poden tirar enrere les polítiques. O sigui, són tribunals d'arbitratge formats per grans empreses també, d'advocats i judicials, que poden dir, doncs, per fer aquesta política, que moltes estan relacionades amb la transició energètica, doncs no la pots fer perquè vas en contra de les inversions de les empreses. Això li ha passat a Espanya. Espanya és el país que té més litigis per la Carta d'Energia en aquests tribunals. O sigui, en aquesta... O sigui, és imperiós sortir de la Carta de l'Energia. És totalment necessari, perquè si no, no pots fer polítiques que vagin en contra de les empreses. En el moment que pots fer, i que tenen a veure amb la transició energètica, eh? O sigui, ja no per nacionalitzar o per democratitzar tot el tema de l'energia, sinó perquè pel tema del canvi climàtic es volen fer polítiques que no les pots fer perquè després les grans empreses et diuen que vas en contra de les seves inversions. Llavors, bueno, almenys per deixar sobre la taula el concepte aquest dels tractats, que, i a més a més amb l'energia, que ens té lligat de mans i peus, segur. Uf.